grans marques estan obrint les seves pròpies botigues online i això realment ens dona la senyal de que les coses estan canviant. Prival és un club privat de venda online. El que fem és posar a disposició dels nostres clients producte de les millors marques amb descomptes de fins un 70%. Cada dia obrim una sèrie de botigues. Les vendes duren entre 3 i 4 dies i el que fem és avisar els nostres clients cada dia de les noves apertures de botigues que estem llançant. Com que va canviant tant l'oferta, fomenta molt que realment la gent ens visiti molt. Molta gent es vol comprar molts productes i vol poder triar. Ens genera molta feina. Cada dia hem de fer més de 2.000 fotos, fer descripcions de moltíssims productes. El nostre cavall de batalla és tenir moltes referències de primeres marques a preus baixos. No tenim estoc, primer per una raó històrica. Als inicis no hi havia suficient capacitat financera. El que vam trobar és una solució perquè la marca realment ens aguantés l'estoc fins que nosaltres acabéssim la venda. Tot el finançament que no ens ha calgut per gestionar tot l'inventari l'hem pogut dedicar eminentment a màrqueting. Més número de clients ha fet que més marques estiguin atretes pel negoci i al mateix temps això ha creat que més clients se sentin atrets perquè hi ha més marques i hem aconseguit un model de negoci en el que l'oferta i la demanda s'han anat retroalimentant i ens han portat un creixement molt fort. Dins un temps de crisi és que com una empresa que ha començat el 2006 fins al 2011 ens ha fet aquests creixements i aquests marges de benefici. Això ens ha d'impulsar a tots a creure que les coses poden tirar endavant i que amb idees bones podem aixecar el país. En molt poc temps han aconseguit passar de molt pocs treballadors, bàsicament d'una start-up, a una empresa amb 900 treballadors i a poder adquirir empreses d'altres països per poder créixer més ràpidament. Necessitem realment créixer per aconseguir una escala més gran que ens permeti enfortir la relació amb les marques amb les que treballem. I el que farem ara és, a part de seguir mantenint el focus a la venda privada, entrarem també en el que és la venda outlet permanent i entrarem també en la venda que nosaltres li diem full price, que és la venda de robes, de moda, sense descompte. La idea en el nostre pla d'empresa és crear una botiga física a cada una de les capitals de país on també ens venem a nivell europeu, per donar més solidesa al projecte online. Volem crear molta sinergia, igual que compartir cupons de descompte, estem creant un programa de fidelització de punts. A part de sentir-se atrets pels descomptes, cada vegada s'estan sentint més atrets per l'e-commerce de moda en general. Ja que cada cop hi ha més gent que compra per internet, que ha perdut la por i que troba totes les avantatges que té la venda online. Qui no estigui en el món d'internet crec que en un futur deixarà d'utilitzar la màxima potencialitat a la que pot arribar qualsevol tipus d'empresa. Però hi ha el punt aquest, el kick-off, que jo dic que és el conèixer algú i tu qui ets? Mira, soc en tal del departament de tal. Hosti, ja tens molt guanyat si saps on te vas a trucar a la porta. Crec que és una part important, tot i que hi haurà uns ajustos a fer amb els comerciants tradicionals. El mòbil i la geolocalització portarà principalment a una nova forma de màrqueting per a les botigues i a un nou canal per aconseguir atraure audiència. Encara que no estiguis físicament dintre d'una botiga, podràs saber que botigues que tens a prop tenen tal o qual producte. Jo penso que amb una bona actitud els coneixements arriben. Si la gent està motivada, està apassionada i creu en el que fa, si la voluntat mou muntanyes. La competència fa que estiguis despert, fa que estiguis al dia, fa que t'hagis de constantment estar renovant i innovant i fa que no et quedis com aletargat o mig dormit.